Déu vos guard, bros. Benvinguts al xiringuito de les tapes d'estiu. Avui anem amb un clàssic imbatible, que desperta passions, l'ensaladilla russa. Seguirem la recepta del Pello Noriega, un xef asturià que va guanyar el premi a la millor ensaladilla russa d'Espanya. Una recepta facilíssima d'executar, però amb un resultat que us deixarà de pasta. Som-hi! Arrenquem amb uns 800 grams de patata de la varietat Àgata. Aquí la patata és la reina absoluta de la festa. Res de bullir-les. Encenem el forn, dalt i a baix a 180 graus. Posem les patates en una safata, directes, netes, sense oli, sense res de res. Intenteu que siguin totes de la mateixa mida. Per què? Perquè una de petita pot acabar explotant com una crispeta de blat de moro. De fet, en deixo una de petita a propòsit perquè ho veieu. I una horeta cap a dins, a 180 graus. Ja ha passat el temps, aquí les teniu. Fixeu-vos en la petita, ha explotat. I us asseguro que ha fet un bon soroll. Passem les patates a un bol perquè es refredin. I jo recupero el que puc d'aquesta patata crispeta, que aquí no es llença res. Ara, paciència, s'han de refredar 1 hora i mitja fora de la nevera. El fred de la nevera mataria la textura, es tornarien gomoses i no absorbirien els sabors del vinagre, de la maionesa, etc. Mentre la patata reposa, nosaltres treballarem una mica. Que no es digui que estem de vacances. Tallem a rodanxes una piparra encurtida per començar. Com que estic fent ensaladilla per 4 persones, doncs 4 piparres. Que piquin o no, ja és cosa vostra. Reservem. Ara, 50 grams de pimientos del piquillo. Els obrim, els fem a tires i després a quadrets. Una cosa així, cap al bol de reserva. Continuem amb 100 grams d'olives tipus manzanilla, sense os. Tot i que podeu fer servir les que més us agradin, important que no tingui os, evidentment. Unes quantes gavinatades i reserveu també. Passada l'hora i mitja, les patates estan tèbies i es pelen pràcticament soles. El tanto que va de canto. Ens interessa moltíssim mantenir aquestes zones caramelitzades i torradetes que ha deixat la pell de la patata. Ens donarà un gust de forn brutal. No em digueu que no tenen millor color que unes patates bullides de tota la vida. Doncs imagineu-vos el sabor. Un cop pelades, les tallem a grosso modo, sense mirar prim, no és important. I ara les amanim. El xef original hi posa 30 mil·lilitres de vinagre de xerès, però jo vaig a la meitat i en posaré 15, perquè 30 em sembla excessiu. Sumem 30 mil·lilitres d'un bon oli d'oliva verge. Ja veureu que durant la recepta jo faig un parell de retocs respecte a la recepta original per adaptar-la al meu gust, perquè aquí sóc jo qui remena les cireres. Però com que a casa vostra la remeneu vosaltres, jo us dono les opcions i feu el que vulgueu. Salem. Incorporem les olives i el piquillo. I ara ve la gran sorpresa. El xef campió utilitza una maionesa industrial. Mireu la imatge. Sí, una Hellmann's de tota la vida. Jo faig exactament el mateix, però en lloc de 600 grams que diu ell, que és el que utilitzo al vídeo, la meva conclusió és que amb 300 o màxim 400 n'hi ha de sobres, perquè al meu entendre la maionesa agafa massa protagonisme. Un cop a dins ho anem a aixafar amb una forquilla. Aquest és el moment de més feina de tota la recepta, o sigui que apliqueu-vos bé. Penseu que l'ensaladilla és realment d'origen rus, encara que hi ha molta gent que pensa que ve del sud d'Espanya, de la zona de Màlaga, per exemple. Per tant, no hi ha una recepta que sigui la bàsica, l'estàndard. No és com una paella valenciana, que és d'una manera només. Pot portar pastanaga o no, pot portar pèsols o no, pot portar anxoves o no. Jo crec que hi ha coses bàsiques com la maionesa, la patata i la tonyina, però a partir d'aquí, campi qui pugui. Emplatem l'ensaladilla amb carinyo i afegim tonyina per sobre. Molt recomanable fer servir una bona ventresca si teniu l'oportunitat. Un bon rajolí d'oli d'oliva del bo. I coronem amb les nostres piparres. Ja ho teniu. Un 10 absolut de sabor i un 0 d'esforç. Totalment recomanable per triomfar a casa. Al proper vídeo, una altra etapa imbatible. Probablement unes gambes a la carn. Descarto. Cuineu i cuideu-vos. No és màgia, és cuina!